Bona tarda a tots i totes. Visca el moviment feminista doncs, que tenim al Bages i felicitats per organitzar les primeres jornades feministes i que en vinguin moltes més. Advertia Rosa Luxemburg que el feminisme que no és socialista li falta estratègia i el socialisme que no és feminista li falta profunditat. La indestriabilitat del sistema capitalista i el patriarcat no ens pot passar desapercebuda durant més temps. I de la mateixa manera que recordem que el nostre feminisme no lluita perquè les dones puguem explotar la resta de la humanitat en les mateixes condicions que els homes, és a dir, que la igualtat per nosaltres no va d'aconseguir que hi hagi més duqueses d'Alba, d'aconseguir tampoc que hi hagi tantes dones com homes al capdavant d'estats explotadors i imperialistes, d'aconseguir que les ordres de massacrar, de bombardejar pobles, les ordres d'aixecar fronteres i permetre que el Mediterrani esdevingui un monstre bulímic, les donin més les dones, les donem nosaltres. Per això, de la mateixa manera que li exigim al feminisme una consciència de classe, una consciència com a poble, nosaltres tampoc podem oblidar que els nostres cossos són la darrera frontera, la darrera trinxera del capitalisme. Si avui impera un neoliberalisme caníbal i globalitzat, és perquè en el seu dia va ser possible una acumulació de riquesa originària no només fruit de la despossessió de les terres comunals, del saqueig també de les colònies i de l'esclavitud, sinó també de l'explotació dels nostres úters. Això no ho podem oblidar. Comprendrem la violència com una eina de perpetuació del patriarcat quan identifiquem la socialització de gènere que ens ensenya què és ser una dona, què és ser un home, per què no podem acceptar la intersexualitat, per què la heterosexualitat és la norma, com la peça clau perquè nosaltres, les dones, assumim les tasques de cura de forma invisible, de forma gratuïta, com si es tractés d'un gest d'amor, de molt d'amor, quan en realitat estem parlant de la meitat del producte interior brut de les nostres societats capitalistes. Afrontarem també la violència sexual a la qual estem permanentment exposades quan assumim com a dones, com a classe, que en l'espai públic la nostra presència segueix sent non grata, perquè una dona de tota la vida o som esposes, o som mares, o som monges, o som putes. Tot plegat ens permetrà posar-nos les ulleres que ens ha d'ajuntar a construir i ens ha d'ajudar també a construir uns municipis feministes, poble a poble, barri a barri, avui a Manresa, també a Barcelona i de Salses a Guardamar. Fugim del feminisme blanc, bevem, respectem i aprenem dels altres feminismes, dels negres, dels àrabs i dels que venen d'arreu. Mirem els nostres municipis i la gent que hi viu com a front també de transformació amb arrel a totes i cadascuna de les seves cultures. I aquí Manresa en sou exemple. Observem els nostres carrers, els punts foscos pels quals evitem passar, les zones de lleure on es produeixen les agressions. Defensem les places i també els parcs on les diferents generacions hi puguin conviure sense necessitat de consumir. Ataquem d'arrel les agressions sexistes i homòfobes amb la contundència que es mereixen. Atrevim-nos també a qüestionar els patrons de bellesa que imperen els nostres aparadors. Treballem, doncs, per situar les cures i la necessitat de garantir-les al centre de qualsevol política pública i qualsevol política comunitària. Sapiguem, doncs, que si el comú no cuida, ho faran segur les dones. Treballem per crear espais de dones que es trobin, que parlin i que pensin sobretot en col·lectiu. Denunciem també els processos de gentrificació des de la perspectiva de gènere. Atenguem a les dones grans, cuidem-les i no deixem que soles vegin com es desmorona el barri que les cuidava i les tenia en compte. Cal que situem l'erradicació de la violència de gènere en el punt de mira de qualsevol política d'igualtat, sense minuts de silenci que valguin, garantint professionals que s'acostin a les dones que tenen més por en comptes d'esperar que aquestes acudeixin a nosaltres. Traslladem al conjunt de la societat la responsabilitat de detectar i actuar contra la violència masclista, garantint
que els nostres carrers són espai de denúncia en comptes de silenciar els murals que evidencien els assassinats. Incorporem a les nostres apostes per les municipalitzacions de serveis bàsics i imprescindibles per acabar amb la mercantilització de tots els espais de vida, des de també una perspectiva de gènere. Cal crear, doncs, espais pioners en matèria de prevenció de l'assetjament laboral, de la discriminació, dels sostres de vidre i de les bretxes salarials. Siguem referents en la conciliació. Cal que siguem valentes, cal que afrontem la creixent feminització de la pobresa. Detectem quantes llars massificades hi malviuen amb la pensió de l'àvia, quantes llars monoparentals es sustenten sobre sous de misèria d'unes mares totalment esgotades. Detectem també quina és la realitat dels nostres municipis i actuem per impedir-la amb polítiques d'habitatge i d'ocupació que siguin valentes i que siguin compromeses. Abordem la revisió dels currículums escolars des de la perspectiva feminista, desbordem la igualtat formal i les activitats puntuals i fem que escoles, AMPAs, educadores, tinguin eines, totes les eines per exigir un currículum que no perpetuï el sistema patriarcal. Nosaltres assumim el repte de combatre la violència a què estan exposades les nostres vides, els nostres cossos cansats i els nostres nervis, també els nostres nervis. Deixem d'invisibilitzar aquelles dones dels nostres pobles i les nostres ciutats que veuen menystingudes les seves malalties per culpa d'una medicina totalment androcèntrica, d'un sistema sanitari corromput i que obvia que garantir la nostra salut hauria de ser l'únic objectiu dels diners públics. Trenquem també amb la dicotomia d'espai públic i espai privat i entenguem que el patriarcat heteronormatiu es fa fora a casa i en les relacions personals. Treballem, doncs, per desplegar l'agenda i per formar-nos en l'assumpció de relacions sexoafectives que ens omplin i no que ens dominin. El que demanem i el que volem també desenvolupar és que no esperem que allò ens ho donin tot mastegat, perquè creiem que els municipis feministes es construiran a partir de la implicació d'absolutament totes les persones, observant i analitzant la realitat quotidiana que ens envolta i atrevint-nos també a proposar, escoltar i compartir amb les nostres referents feministes imprescindibles per tirar endavant la nostra lluita. Necessitarem, doncs, de la nostra intel·ligència i creativitat, de la nostra organització i, sobretot, també, del nostre entusiasme malgrat el cansament. Ho tenim tot perquè els municipis feministes comencin a ser realitat que ens permetin construir un país lliure i just, avui també des de Manresa. Arreu dels països catalans posem la vida, que és l'únic que tenim, al centre, recuperem sobiranies i fem la revolució a la plaça sense oblidar que també la mereixem a casa i la mereixem al llit. Visca la lluita feminista i visca vosaltres!